En la dècada dels anys 30, ni tan sols la gran ciutat de Metròpolis no ha pogut fugir de la devastació de la depressió mundial. En aquest temps de por i confusió, el deure d'informar el poble recau sobre el Daily Planet, un gran diari metropolità, la reputació del qual, de transparència i veritat, ha esdevingut un símbol d'esperança per la ciutat de Metròpolis.